Avià vol ser pioner en la reforma de la figura de la pubilla hereu d'ama i fadrí de cada poble, un símbol de caràcter protocolari que atorga als seus membres caràcter representatiu en actes oficials. Per això, des de la Comissió del Pubillatge avianenc s'han introduït molts canvis per fer més oberta la proclamació dels nous membres, que ja no seran segregats per sexe, podent ser escollits hereu i pubilla, homes i dones indistintament, basant-se en la llibertat individual d'elecció. Constem que el pubillatge és tradició, però la tradició també ha de ser actualitat. Llavors, hi ha algunes lleis que el Tribunal Constitucional les ha suspès, però tot i així, dins del petit món del pubillatge ens les fem nostres i intentarem incorporar-les. Per una banda, està la llei LGTBI-fòbia, amb la qual cosa hem permès que aquest any els nous candidats i candidates puguin escollir entre els quatre càrrecs que ofereix el poble d'Avià, ja sigui dama, fadrí, hereu o pubilla, perquè tothom qui se senti identificat amb un gènere que no li correspon al seu sexe pugui venir aquí i representar el títol que es mereix. També s'elimina el protocol que fins ara exigia que les parelles fossin pubilla i hereu, dama i fadrí. A partir d'ara podrà ser pubilla i dama o hereu i fadrí indistintament. A més d'aquestes mesures de foment de la igualtat de gèneres, la comissió també ha manifestat la intenció de declinar l'assistència oficial de les figures del pubillatge a actes religiosos atenent al caràcter de representació de la societat actual. Però al final el poble som tots, no som tots catòlics, igual que no som tots àrabs i som tots d'una altra creença, no? Doncs per tant, si el pubillatge és la representació del poble, no ens podem estancar tampoc com una institució religiosa. I d'aquí venim tots aquests punts a modificar. Aquesta decisió s'ha pres davant dels canvis que hi ha hagut a la parròquia després de la jubilació de mossèn Ramon Viladès i l'arribada del nou rector a Avià. Els nous canvis ja s'han aplicat a l'elecció dels membres del pubillatge d'aquest any i s'aniran incorporant de cara a la proclamació de l'hereu pubilla, dama i fadrí de la Catalunya Central, que acollirà Avià el proper mes de març. Pel que fa a l'elecció pròpiament dita, Ferran Gendrau és el nou padrí d'Avià, Joana Villaró, la nova dama, mentre que la figura d'hereu és per Genís Vidal i Elisabet Sala serà la nova pubilla. Tot l'acte va venir marcat per la realitat política d'aquest país, amb una concentració de tots els membres del pubillatge a l'inici de l'acte pel futur d'aquest país i contra l'aplicació de l'article 155 i els llaços grocs que tots els presents van lluir en senyal de protesta per l'empresonament de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart i per demanar-ne el seu alliberament.